Si fins ara et costava molt seguir una alimentació sana i equilibrada, no et preocupis més. Ara Condis t'ofereix especialment per a tu la millor selecció de productes frescos. Carns, peix, fruites, verdures, sempre amb el millor. La millor qualitat i el millor preu. I jo, com cada dia, la millor oferta. Busca'm i ja veuràs. Cada dia és diferent. Cada dia és única. Paraula de Pizarrín. Compris el que compris, el més fresc és a Condis. Compris el que compris, el més fresc és a Condis. On the edge of the world, we've got to get together. On the edge of the world. De mare, només n'hi ha una. Surt a La Maquinista. Aquest mes en Playboy gratis un DVD amb la sessió fotogràfica de les noies més sensuals d'Andalusia. Emporta't a casa les models més desitjades del sud i deixa't seduir. I a més exclusiva Playboy, Marbella, el paradís de la màfia internacional. Playboy, molt més del que et penses. I don't care if Monday's blue, Tuesday's grey and Wednesday too. Thursday, I don't care about you, it's Friday, I'm in love. Monday, you can fall apart. Tuesday... Activa't vora el mar. Mar, esport i activitat. Estacions nàutiques de Catalunya. Tombes a la dreta i avall va. És una mica més llarg, però també s'hi arriba. Us queda una bona estona, La Vanguardia et porta les guies RAC per gaudir dels racons amb més encant de Catalunya. Les guies del Penedès i la Catalunya central per només €1 cadascuna, amb La Vanguardia. Vegetales de cultivo ecológico y 3 horas de cocción a fuego lento. Les presento los ecológicos de Aneto, elaborados con vegetales controlados desde su cultivo hasta su envasado. Los ecológicos de Aneto, 100% naturales. Certificados y solo en tiendas especializadas. Y ahora caldo natural Aneto de pollo ecológico. De manera que aquí estamos 9 años después intentando averiguar qué diablo sucedió y qué diablo significa ese monolito. Ahí abajo había algo. Y era orgánico. En un futur no gaire llunyà, l'home iniciarà la seva aventura més excitant. Comprovar si hi ha vida més enllà de les estrelles. Son idénticos en tamaño y forma a ese objeto que llaman el monolito. Una gran pel·lícula nominada a 5 Oscars. Buenos días, doctor Chandra. Soy Hal. ¿Sabe usted por qué Hal hizo lo que hizo? Sí. Aquesta nit la pel·lícula és 2010, Odissea 2. Tengo miedo. Estem veient El Gendarme en Nueva York.